Doncs bona tarda. Moltes gràcies per venir a la presentació del llibre Machismo i cultura jurídica, una monografia centrada en l'estudi de la justícia patriarcal des d'un vessant pràctic. Abans de començar amb la presentació de les participants de la taula, faré un breu apunt sobre el col·lectiu feminista Les Vilaretes. Som un col·lectiu de Ciutat Vella que ens reunim a la Negreta per treballar des d'una perspectiva local diversos temes feministes. Ens posicionem com a anticapitalistes, antiracistes, transinclusives i antiabolicionistes. El nom del nostre col·lectiu ve de la Josepa Vilaret, l'única dona executada el 1789 després dels rebombaris del pa. El tema de la violència de gènere per part de les institucions és, per tant, un tema capital per a nosaltres. Des de fa temps, les Vilaretes estem treballant el tema de la justícia feminista. Com i què seria per nosaltres una justícia feminista i reparadora. Però ja us anticipo que encara no tenim la resposta. A més, cap de nosaltres som advocades ni especialistes en aquest tema, però tenim molt clar que no ens trobem en allò que s'anomena justícia. Estem convençudes de la importància de crear espais de reflexió conjunta i per això creiem també que llibres com el que avui es presenta aquí ens poden ajudar a entendre millor tot aquest sistema jurídic heteropatriarcal que mai ha estat just, i molt menys per dones, persones LGTBI+, i persones no binàries. Estic una mica nerviosa, eh? Bueno, ara sí, començarem presentant primer l'autora, la Caterina Canyelles i Gamondí, doctora en Antropologia Social i Cultural, especialitzada en estudis de gènere, ha investigat amb profunditat sobre la relació entre la violència, l'accés a la justícia i els drets humans des d'una perspectiva feminista, com queda reflectit en el llibre que presentem, Machismo i cultura jurídica. Aquesta obra té origen en la seva tesi doctoral dirigida per Ignasi Terrades i Mariluz Esteban. També ha escrit sobre repressió política i violència sexual des d'una perspectiva feminista i ha publicat nombrosos articles. A continuació, la Laura Macay Andrés, que és una militant feminista antipunitivista i libertària. És educadora social i formadora de professionals en l'àmbit de l'atenció a violències de gènere. Actualment dirigeix l'associació Genera en defensa dels drets de les dones, que treballa per donar assistència i suport a treballadores sexuals des d'una perspectiva inclusiva i pro drets. Ha escrit Esposas nefastas i otras aberraciones, El dispositivo jurídico como red de construcción de feminidad i és coautora de Putas insumisas, Violencias femeninas y aberraciones de género, reflexiones en torno a las violencias generalizadas y alianzas rebeldes. Y por último, tenemos a la Julia Humet Rivas, que es advocada y militante feminista, especializada en derecho penal, derecho civil y la familia. Exerceix desde hace 15 años y se ha especializado en el abordaje de las violencias masclistas, tanto en el ámbito judicial como en asesoramientos, formaciones o divulgación. Ha col·laborat amb diverses institucions realitzant formacions, assessorament i dictàmens com la Diputació de Barcelona, l'Institut Català de la Salut o diverses entitats locals. Forma part del despatx d'advocades feministes Nèmesi i és membre de Dones Juristes i vocal de la Comissió de Dones Advocades de l'Il·lustre Col·legi d'Advocacia de Barcelona i ha escrit el pròleg al llibre Machismo i cultura jurídica. Vale. Bueno, primer de tot volia agrair a les companyes i als companys de Virus per convidar-me en aquest acte, no? Amb les companyes, amb la Júlia Humet i amb la Cati Canyelles, perquè bueno, no? Són persones a les que evidentment admiro, amb les que em fa molta il·lusió estar present aquí, simplement per acompanyar-les i per fer-los preguntes sobre la seva expertesa, sobre la seva pràctica professional, sobre el treball acadèmic, no? que ha donat lloc al llibre, bueno, el treball no sé si acadèmic, però acadèmic, intel·lectual, polític, no? I a tots els nivells que ha donat lloc al llibre de Machismo i cultura jurídica, Etnografia del proceso judicial de la violència de gènere. Llavors, bueno, volia començar amb una cita del llibre, amb una cita de la Cati, de fet, que diu així. Diu: todas las personas transgredimos constantemente, de forma consciente o inconsciente, y en mayor o menor medida las normas prescritas de cómo debemos comportarnos para seguir el ideal y como consecuencia estas transgresiones pueden ser sancionadas socialmente por interpretar roles disconformes con el propio género o atribuidos al otro género. Transgredir el orden de género
genera un desorden que comporta una clara reacción por parte de la sociedad hacia quien transgrede, especialmente si son mujeres. Este es un aspecto clave en esta investigación, ya que es la desobediencia de la norma de género lo que puede tener como consecuencia que se limite el acceso a la justicia de las mujeres que acuden al sistema judicial. Crec que aquesta és com una de les idees per mi més rellevants, no? És veritat que no he tingut temps de llegir-me el llibre encara, no? Perquè l'hem rebut fa molt poquet i és nou, no? L'estem inaugurant avui, bueno, almenys aquesta edició. I crec que és una de les idees com clau, no? De com efectivament aquest sistema judicial o el dret, i específicament el dret sancionador, s'ha convertit en un mecanisme contemporani de regular les subjectivitats, no? I especialment es comporta com una tecnologia de gènere, no? És a dir, com un dispositiu en el qual no només, diguéssim, com que representa a les persones que diu representar, en aquest cas a les dones, no? Per protegir-les, sinó que produeix una sèrie de coneixements i de sabers i d'idees normatives respecte a qui són aquestes dones, què necessiten, què ofereix el sistema judicial per ajudar-les, però amb aquestes idees de què ofereix el sistema judicial per protegir-les, moltes vegades el que està fent és construir unes idees respecte a produir la subjectivitat femenina, no? I aquí és un dels problemes principals, probablement, de dret i específicament del dret penal, no? Crec que en aquests termes estem parlant d'aquestes idees del dret des del caràcter disciplinari, no? En el moment en el que comencen a haver-hi aquestes institucions disciplinàries, no? En el que el dret es converteix en una forma de controlar les poblacions i de construir, d'observar-les i poder-les no només controlar, sinó també construir una sèrie de sabers i de coneixements respecte a aquestes poblacions. La criminologia crítica i els estudis crítics del dret han assenyalat molt això respecte, sobretot, a com es va convertir a partir del segle XVIII i del segle XIX com a majoritària, la pena de presó, no? Que servia com a una institució en la qual es tancava la gent per poder-la vigilar, controlar, saber com es comportava, no? I així d'alguna forma poder produir una sèrie de normatives, una sèrie de coneixements i produir també aquestes subjectivitats. El que ens diu també, no? La crítica feminista al dret és que abans del segle XVIII i segle XIX, que es va fer majoritària la pena de presó, sobretot a nivell europeu, ja s'estava tancant a les dones per d'alguna forma fer aquest efecte disciplinari, no? I ja des de principis del segle XVII hi ha unes institucions que estan tancant a les dones, sobretot en aquelles dones incorrectes, diguéssim, no? En aquelles dones sexualment explícites, a les dones que oferien serveis sexuals a la via pública, a les dones orfes, a les dones amb sexualitats promíscues, amb les dones que tenien feminitats, diguéssim, que suposaven un risc a l'hegemonia, no? A l'hegemonia del que s'entenia que havia de ser la feminitat, i ja hi havia institucions a principis del XVII que estaven tancant-les precisament per corregir aquestes feminitats desviades, no? I això ens fa una mica plantejar-nos aquesta pregunta, no? De fins a quin punt, que jo crec que és una pregunta que per mi és superimportant que sobrevoli, no? Tota l'estona, no? Quan parlem d'aquesta cultura jurídica masclista, fins a quin punt el dret, i això ha sigut com un gran interès de la teoria feminista i de la pràctica feminista, fins a quin punt el dret és una eina vàlida, útil, prioritària en el que és la cerca de l'emancipació i de l'alliberament de les dones. No? Llavors, bueno, això ha sigut una pregunta que no ens fem ara, sinó que ens han fet, no? Ens hem estat fent com a moviments feministes històricament. No? De fet, es situen una mica com a tres moments en la crítica feminista al dret, no? En un primer moment, aquesta crítica feminista al dret com a sexista, no? Quan hi havia una redacció legal clarament discriminatòria, no? En la qual hi havia per escrit, estava posat, les dones no poden accedir a, no? O les dones per accedir a necessiten el permís de, no? O sigui, és a dir, quan estava escrit aquest caràcter discriminatori cap a les dones, no? No només cap a les dones, evidentment, també cap a altres col·lectius, però ara, no, específicament posem el focus en això, no? El que es va fer a partir d'aquí, doncs, probablement va ser fer una resposta en la qual es va respondre fent com una redacció neutral del dret, no? En el qual, doncs, bueno, no hi havia homes i dones i el dret era igual per tothom, no? Aquesta idea, no? En un moment determinat. Posteriorment, la crítica feminista al dret va dir: no, no, però és que no és només això, no? Perquè aquest caràcter suposadament igualitari de la norma que s'està produint és masculí, no? Perquè aquest caràcter neutre, diguéssim, que oblida
que aquesta neutralitat, aquesta perspectiva suposadament neutra, pren com a referència als homes, no? Com a element que articula, no? Aquesta cultura androcèntrica. No? I posteriorment, no? Es va parlar d'aquesta perspectiva de la que estàvem parlant del derecho sexual. No? És a dir, aquesta idea en la qual, de la que estàvem parlant al principi. No, no, no és que el dret sigui una qüestió en la qual està mal aplicat, no? O és androcèntric perquè està pensant en un ideal home, que també, evidentment, vull dir, això conviu i aquesta crítica de conviure, però un dels problemes principals d'això és que està produint una subjectivitat, no? I una identitat a les que les persones quedem vinculades i associades normativament, no? I això en parla en el llibre, no? La Caterina dient una mica això, no? O sigui, com es produeix una idea com funciona com a tecnologia del gènere, no? Com funciona com un dispositiu de construcció de feminitat i també de masculinitat normativa, no? A través, per exemple, de l'essencialització de la víctima com a dona i a l'atribució de la víctima d'una sèrie de característiques, no? Per tant, bueno, no, crec que quan plantegem aquesta perspectiva, no, aquesta última idea, no, que també plantegen altres crítiques del dret, com la Tamar Pitch, feministes, etc., crec que és molt rellevant fer-nos aquesta pregunta que plantejava, com que ha de sobrevolar tota l'estona. No? Si el dret, i específicament el dret sancionador, és una eina d'emancipació i d'alliberació per les dones i per les persones en situació de vulneració de drets. No? Quins problemes, no, tindria, segons hi ha aquesta mirada en la qual d'alguna forma el dret està construint aquestes subjectivitats? No? Doncs per una part, diguéssim que s'està reificant aquestes normatives de gènere, s'està enfortint les categories del poder, no? És a dir, quan nosaltres estem d'alguna forma utilitzant el marc del dret la categoria dona, estem d'alguna forma enfortint una categoria que és una categoria del poder, com es fa una construcció de subjectes útils per a la legitimació del punitivisme i, per tant, com moltes vegades s'està atribuint a les dones, i en aquest cas específicament, quan parlem de violència masclista, a les víctimes, una idea de victimització, una idea de necessitat de protecció estatal, una idea en la qual les víctimes han d'estar constantment proclamant la seva innocència i la seva passivitat, han d'estar proclamant la seva bondat, no? És en aquesta moralització dels drets, no? En les quals sembla que les víctimes han d'estar proclamant aquesta bondat i aquesta innocència per ser reconegudes com a que han rebut un impacte determinat d'una violència o d'algun tipus d'impacte negatiu cap a la seva, no? O discriminatòria, no? En aquest sentit, parlant d'això, de com es reifiquen les normatives i com s'enforteixen aquestes categories i aquestes que al final són normatives hegemòniques de gènere, volia llegir també una part del pròleg de la Júlia, que, bueno, que també em va agradar molt, que diu, cualquier cosa que hayan hecho, no? I parlant de les dones, de les quan accedeixen als sistemes de justícia per demanar protecció o per denunciar una situació de violència. No? I diu, cualquier cosa que hayan hecho durante o después de la agresión será analizada desde ese prisma. Si han tardado en denunciar, parece sospechoso. Si denuncian muy rápido, parece preparado. Si están muy afectadas, es teatro. Si no lo están, es porque están exagerando los hechos. Si tienen hijos, están instrumentalizando la denuncia para quedarse con la custodia. Pero si denuncian pasado el divorcio, son cuestionadas porque no lo hicieron antes. Si piden una indemnización amparadas por la ley, se hace por dinero, pero si no la piden, será que no es tan grave, ¿no? Es decir, es aquesta idea, ¿no? Que también parla en altres àmbits, no? Per exemple, la Teresa Cabruja, no? De com es condemna com es construeix feminitat, no? Normativa, i aquí tindríem una idea clàssica de la feminitat hegemònica, que seria que les dones tenim prohibit, i en aquest cas ja directament dintre del marc jurídic, tenim prohibit a l'accés, no? Tenim prohibit, o sigui, no ens atén ni per una part ni per una altra, no? O sigui, si massa d'hora, malament, si massa tard, malament, si massa mares, malament, si massa poc mares, també malament, no? Llavors és com, bueno, com a partir d'aquesta, no, d'aquestes reconeixements o no d'aquestes dones, també s'està construint aquesta idea, no, de la feminitat normativa, no? Per tant, bueno, simplement ja per acabar, no, i per no enrotllar-me més i per passar a preguntar-los amb elles, no? Quan tenim en compte aquesta perspectiva,
Bueno, no? Pues crec que encara més se'ns fa present aquesta pregunta que ha estat històricament present en els debats feministes, no? Aquesta idea de si sabem que el dret burgès i especialment el dret sancionador ha estat una eina no només per una part de producció de subjectivitat femenina, tradicional i patriarcal, i per una altra part també en la seva materialització, en el que és la seva activitat, ha sigut un mecanisme de control de la població o de les poblacions més pobres i més precaritzades, no? De control i de distribució, no? D'alguna forma, bueno, no? Ens sorgeix la pregunta de quina forma, si ho hem de fer servir i, en tot cas, quan ho fem servir, com ho hem de fer, no? Com ho hem de fer, com sí, com no, de quina forma, no? Jo crec que el llibre de Machismo i Cultura Jurídica entra molt, bueno, és un treball, jo crec que serà a partir d'ara, no? Com de capçalera, en aquest anàlisi, en aquest debat feminista, no? tan productiu, tan important, i que també a vegades pues, està tan viu encara ara, no? I que a vegades ens enfronta, a vegades ens ajunta, i jo, bueno, agraeixo moltíssim que puguem establir una taula on s'estableixen aliances per poder-ne parlar i que aquest llibre, no? Ens ajudi també a poder debatre i pensar conjuntament. No? Llavors, bueno, volia començar a fer-li una pregunta... Sí? Sí, tant i tant. Sí. Bueno, moltíssimes gràcies per venir, que ara és conegudes que fa anys que no veig, i a tota la resta de gent. És la primera presentació de l'edició en castellà. Estic molt, molt contenta i primer de tot volia començar agraint que aquesta edició hagi estat possible. Com podeu veure, és una xulada. I els vull agrair a l'equip de Virus, en Miguel, en Héctor, que són aquí, en Pablo, que ha estat el que ha traduït, la Clara Iris per fer aquesta portada tan, tan potent, a les Vileretes per acollir-nos avui en aquesta primera presentació, a Júlia per fer aquest pròleg i per acompanyar-me avui en la primera presentació, en Ignasi Terrades, que tampoc és aquí, que ha fet la pila, que ha estat el meu director de tesi, juntament amb Maria Dulce Esteban, i també m'ha donat un suport durant aquests 10 anys d'acompanyament. I, bueno, i a la Laura també per acompanyar-me i per aquesta introducció preciosa. Bueno, jo vos faré una breu introducció, intentaré ser breu, per posar-vos una miqueta en context, especialment el que m'apareix més interessant d'allà on vos vull transportar és la metodologia per haver fet aquesta recerca, que no ha estat ni a partir de lectures o... És a dir, ha estat a partir de l'etnografia, de fer treball de camp a jutjats d'instrucció i penals. En concret, a jutjats on se judicialitzaven delictes de violència masclista, sobretot, especialment, delictes de violència a la parella. I una miqueta, com començam aquesta recerca, és a partir d'una barbaritat d'estudis precedents que allà que mos diuen, que mos mostren, que les dones que passen per un procés judicial de violències se descriu un escenari de vulneració de drets humans, se descriu una revictimització de manera sistemàtica. Aquests estudis precedents mos donen peu a investigar quina és aquesta cultura que legitima que aquesta vulneració de drets se pugui donar, com intervé el masclisme en aquests processos judicials. I això ho fem, com us he dit, a partir de treball de camp, a partir d'etnografia, que és la metodologia típica de l'antropologia, que consisteix en anar a fer treball de camp in situ, és a dir, anar allà on passen les coses a veure com passen, allò que vols estudiar. I el que he fet en aquest cas ha estat, a part de fer observació directa, fer entrevistes, però les entrevistes, si només m'hagués basat en això, les persones, qualsevol dels que som aquí, si mos demanen que expliquem alguna cosa que hem viscut, sempre estarà mediat aquest discurs, aquesta explicació, intervendrà el llenguatge políticament correcte, la pròpia autocensura, exagerarem. És a dir, serà una interpretació, vulguis que no, d'allò que estem explicant.
I l'observació directa, anar a veure com passen, almenys, evidentment, jo després, com a persona que sóc, també he fet una interpretació, l'objectivitat no existeix, però me permet a mi, diguem, en l'objecte d'estudi, amb allò que vull estudiar, aquesta immediació, aquest accés a la informació en brut i sense interferències. I un aspecte, tot això vos ho explico perquè m'apareix metodològicament molt interessant, veure aquest contrast o coherència entre el discurs, és a dir, allò que explicam, i la praxi. I resulta que aquí intervé una cosa que ara està molt de moda i jo diria que fa unes dècades no hi estava tant, en tot el que són les opressions, el racisme, el classisme, el masclisme, el capacitisme i tot aquell llarg, etc., per desgràcia d'opressions que estan vigents, és aquesta... es conèixer quin és el llenguatge políticament correcte, allò que pot ser dit i allò que no. I això fa com una façana que mos creïn, perquè hi ha gent que he entrevistat, que se creuen al man que ho diuen, que vivim un món feminista, que això del masclisme ja forma part del passat. Per tant, aquest contrast entre les entrevistes, allà on intervé el discurs políticament correcte, tenen molt clar allò que pot ser dit, i la pràctica judicial, que la pràctica sempre, l'acció sempre és més espontània, m'ha donat aquesta riquesa de poder veure què és el que realment passa. I vos llegeixo una cita, avui vos duré poc en jo en els jutjats, però a partir d'aquesta cita m'hi acompanyaré un momentet, i és una cita d'una advocada que aquest dia que m'estava explicant això estava en el torn d'ofici de violència de gènere i me va explicar: tu t'hi habràs dado cuenta, ya habràs visto lo que hay por aquí. Por cada dos víctimas luego hay 10 que no lo son. Y luego me llaman de la SED para que vaya a hablar de violencia de género y no puedo decirlo, porque tengo que ser políticamente correcta. Aquesta cita és de l'any 2014. És a dir, previ a un avanç del feminisme que encara, diguem, de qualque manera, ha imposat encara més aquell llenguatge polític incorrecte. I això ve a ser el que James Scott diu, que hi ha un discurs públic, que és aquell, segons aquesta advocada, pot ser dit a la cadena SER, i un discurs ocult, que jo he tingut la sort de poder-hi accedir, perquè jo interpret que se me devia interpretar com inofensiva a nivell mediàtic, i el discurs ocult és aquell que se manifesta en espais allà on no hi ha transcendència d'allò que se diu, se pot dir el que realment se pensa. Val, i per suposo una miqueta... explicar aquesta revictimització, perquè, és a dir, què he trobat en aquest treball de camp, perquè se dona aquesta revictimització. Vos faré unes quantes pinzellades de tot el que explica aquí, una més a nivell macro, que vendria a ser els trets característics del nostre ordenament jurídic, és una cosa, podríem dir, que és més inamovible, i la praxi diària en els jutjats, aquesta reproducció de masclisme més quotidiana. Pel que fa a les tendències jurídiques, i a mi m'apareix interessant tenir en compte que qualsevol expressió jurídica d'una societat, i expressió jurídica, i això crec que m'ho donaria molt de debat, és qualsevol convenció que puguem tenir una societat per... donar resposta als conflictes socials. És a dir, jurídic, dins el nostre cap, és allò que passa com a institucionalitzat, però també podria ser allò que decidim un col·lectiu, no? És a dir, se podria ser col·lectivament. Qualsevol expressió jurídica d'una societat és congruent amb la lògica de la cultura i la societat on s'hi emergeix, no és el producte. Això m'ha parit molt interessant quan pensem col·lectivament altres maneres de resolució de conflictes en una societat individualista, capitalista, classista, racista, allà on vivim. Hem de tenir en compte totes aquestes característiques per ser realistes de les alternatives factibles, i això aquí te dono una miqueta de debat per després de la pregunta que has llançat, no? Que hem de tenir en compte quines alternatives realment se podrien posar en pràctica en aquesta societat allà on vivim. Almenys a grosso modo, evidentment, en col·lectius més petits és una altra cosa. Val. Per il·lustrar-vos una mica
Què passa a la nostra societat? Me pareix interessant sortir d'ella, que és el que fa l'antropologia, no? Anar a veure altres maneres de fer justícia en aquest cas. No? I en Ignasi Terrades fa un viatge a diferents tendències jurídiques i descriu les grans tendències jurídiques de diferents tipus de societat. La vindicatòria, que és la típica de cultures no occidentals, és a dir, de cultures allà on el compromís moral encara està més present, hi ha una estructura on prima la solidaritat col·lectiva, i en aquestes cultures el subjecte de dret és col·lectiu i la persona ofesa, el que nosaltres anomenem víctima, té un rol actiu durant el procés, té una facultat instructora parcial, és a dir, que pot decidir, té autonomia en el procediment, gaudeix de solidaritat social, per les característiques pròpies de la cultura i té agència en el procés. Què passa a la nostra societat? Vivim una societat amb una gran tendència neoliberal, un biaix gran i increixent o individualista i unes desigualtats com puguin ser masclisme, racisme, capacitisme, esclassisme, entre d'altres, i totes aquestes característiques intervendran en la manera institucional de protegir i mantenir l'ordre. Jo analitzo dues característiques en concret, que és el subjecte de dret, que en el nostre cas de la nostra societat és individual, la responsabilitat penal és individual, i la víctima, que se troba tota sola, infantilitzada i sense autonomia. En concret, m'ha dit, el concepte de responsabilitat i víctima. Per tant, aquests dos conceptes, per una banda, s'individualitza en un conflicte com la violència masclista, s'individualitza la responsabilitat d'un problema social, i això m'apareix molt interessant, també, tornant a la pregunta que mos ha llançat na Laura, de serveix el dret, així com està pensat, per fer front a un problema de magnitud social, estructural i cultural. És una eina que ara mateix està limitada en la capacitat de transformació que pot tenir el dret i minimitza en termes de delicte un problema de característiques socials i culturals. I per altra banda, ja per acabar, amb aquesta part, el rol de víctima en el nostre sistema judicial, en el nostre ordenament jurídic, és paternalista en les víctimes i les infantilitza. S'agrega a la persona de la col·lectivitat i aparta la part de la gestió del seu propi conflicte. Són, quan qualsevol procés judicial ets una mandada, en el sentit que tu no tens autonomia per decidir. Tu ara te diuen que parlis, ara te diuen que callis, ara te diuen que entris, ara te diuen que surtis. I fins i tot te modulen la manera en com respons i si has de respondre de manera més llarga o si has de ser més escueta. L'altre eix que vull esbossar és una mica ja centrat en el que és el masclisme, com se reprodueix el masclisme a la cultura jurídica. I l'eix també l'ha esmentat na Laura i de fet ara és una cosa que fa 10 anys no se'n parlava tant, però és una cosa que se'n parla molt, no? I és la categoria de víctima. Tu has esmentat, no sé com ho has dit, ser víctimes proclamant-se bondat, m'ha agradat molt. La idea de víctima que tenen el sistema judicial, però que també el tenim nosaltres a la societat, és que són dones passives, són meses que no denuncien. Una advocada me diu, és aquella que ve a los telediarios y no había denunciado antes, no? Aquest paradigma de víctima. Què passa amb aquest estereotip de víctima? És a dir, tenim una idea, se té una idea, hi ha una hegemonia d'un concepte de víctima que entra en conflicte de manera quotidiana amb la major part, la immensa part de situacions i de casos que se veuen dia a dia en els jutjats i les invisibilitza. Què passa amb aquestes experiències que no s'adequen a el que tenim a dins el cap? Què feim? Perquè hi ha un psicòleg que parla d'economia cognitiva i és que tendim tots, no només les persones que fan feina en un jutjat, a intentar mantenir aquelles idees que ja tenim instal·lades dins el cap. Per tant, quan hi ha aquest xoc entre el que veiem i el que tenim a dins del cap, tendim a cercar explicacions, a cercar impostures, a pensar han fet trampa, etc. No? Per tant, què passa
en aquest cas concret, amb el xoc de l'estereotip i la diversitat d'experiències, i és que se posen en marxa tota una sèrie d'idees per explicar aquesta contradicció que vos esmentaré i de fet no vos vendran de nou. La més típica, igual sí que no se'n parla tant, és el mite xenòfob de que les societats masclistes són les altres, que quan estem parlant d'altres no estem parlant d'altres Suècia o altres Alemanya, sinó són altres societats empobrides i menys tingudes. És a dir, travessant-ho aquí amb interseccionalitat, amb la xenofòbia, la societat sud-americana, àrab, gitana, les d'Europa de l'Est, les que se consideren masclistes. Això m'ho responia molt quan, en dir-me que no vivim una societat masclista, jo els deia, però és que hi ha un número d'assassinats cada any, és a dir, hi ha casos. Això són les altres cultures. I aquesta és una idea, vivim una societat tremendament xenòfoba, perquè és una idea molt, molt, molt estesa. També se normalitza la violència, és a dir, no s'entén per violència no, més que allò letal o molt greu. Se descriuen com casos que no haurien d'estar a un jutjat, ja que són pelees familiares, els hi diuen, i també m'ho han descrit molt com a tonteries. S'instrumentalitzen denúncies, s'entenen que les denúncies són instrumentalitzades o falses, que na Laura ha descrit uns quants exemples que expliquen na Júlia en el pròleg, i una de les altres situacions és que se culpabilitza a la víctima de la violència que ha rebut. Per tant, tot això, quines conseqüències jurídiques té? S'està qüestionant de manera constant la credibilitat de les dones. Hi ha una falta de diligència deguda, és a dir, no se du a terme una instrucció com toca, ni se dona el dret a la informació, ni també se vulnera el dret a la informació, perquè no s'està menys valorant aquest delicte i s'està menys preant a les dones que passen per ell. Això fa que hi hagi un viatge en la interpretació dels fets que se denuncien, és a dir, que la norma, que la llei siguin aplicables, perquè els models mentals i les preferències de les persones que apliquen el dret són incoherents amb el missatge de la llei. Ara, això ho estàvem parlant amb na Laura, podem fer les lleis que voleu, estaran millors o pitjors, avançarem en clarificar coses, però en realitat les lleis de l'any 90 ja servien per condemnar totes aquestes coses que aquestes lleis tan feministes que estan fent ara se suposa que estan acurant. Per tant, s'ha d'entendre el contingut de la llei, s'ha de treure aquest diguem, background masclista. I na Rubio, ara no em surt el nom, però bueno, una jurista, explica que la llei és inaplicable perquè aquesta norma legal, diguem, com que entra en conflicte amb allò que pensam, amb el masclisme, com viu amb el masclisme, i una mica el que vos he dit, quan tenim instal·lat unes idees, farà que el que llegim serà el que nosaltres ja tenim instal·lat. Per tant, ja per acabar, conseqüències jurídiques són la impunitat des delicte, la vulneració de drets i el descrèdit de les dones que passen per un procés judicial. Bueno, ara sí. Bueno, farem com una espècie de debat nosaltres tres. Ara sí, perdoneu que m'he adelantat abans, m'he passat tota aquesta part que era tan imprescindible i de fet centrada de l'acte, sí? O sigui, vull dir, molt, molt ben ubicada jo. Bueno, gràcies de totes formes per haver-ho corregit tan ràpidament. Una mica sí, no? O sigui, anirem fent preguntes, algunes a Ricard i algunes compartides amb la Júlia. I probablement, no, la primera pregunta de tot plegat, no, després d'una feina de tants anys que també ha tingut un cos probablement, no, interpreto important a molts nivells, bueno, voldria preguntar-te primer de tot com vas acabar estudiant la reproducció del masclisme dintre de la cultura jurídica. Jo dic que va ser el tema que va venir a jo. Perquè, de fet, quan vam començar a fer treball de camp, el 2013, no anàvem a cercar
si hi havia masclisme, és a dir, no estàvem amb aquest, sinó que la hipòtesi de recerca, el que estàvem mirant era si s'entenia que hi havia una responsabilitat social, una mica lligat a el que vos acabo d'explicar, no? Si s'entenia que hi havia una responsabilitat social darrere els delictes de violència masclista. També una mica com a basats en que el preàmbul de la llei del 2004, 1/2004 de violència de gènere, parla, els preàmbuls no són llei, després me va quedar molt clar, però clar, diguem, si aquesta llei ja està parlant d'aquesta part social, estructural i cultural. Aquesta hipòtesi va ser un fracàs absolut. En 3 dies vàrem veure que no hi havia ni tan sols recerca a fer, perquè mos tallaven, mos deien la responsabilitat penal és individual i punto pelota, no hi havia res més que indagar. Però abans de poder-nos sentir frustrades, més normal, perquè si no hagués estat com una sensació, amb aquests 3 mateixos dies que va caure en picat després de fer unes quantes entrevistes aquest objecte de recerca, aquesta recerca, va venir a jo amb molta força una cultura masclista molt present, molt afincada a l'àmbit judicial. I vos ho il·lustraré una mica que quan se m'estaven explicant casos que estava veient jo en els jutjats, me deien aquestes víctimes real, amb aquest cognom, no? Estas eran víctimes, aquesta redundància per com afirmar que aquestes sí que són de veritat, les que de veritat són víctimes, ses víctimes de veres, ser víctimes autèntiques, les que de veritat estan maltratades. Això són cites que en aquells dies va ser com, què està passant aquí? Vull dir, quina cultura hi ha aquí, que això hi ha per gretar. I varen fer aquest viatge i després la presumpció constant que va lligada amb aquest eix de com són les dones que passen per un procés judicial, de les denúncies falses. Me pareix molt interessant explicar que va ser tan potent en 3 dies, no? Que és tan redundant i tan sistemàtica aquesta cultura. M'imagino que tu estàs acostumada també, no sé... Clar, és que a mi me venia de nou perquè jo sóc forània, és a dir, jo arribava allà i no he tingut, no va ser gradual, perquè jo me passava allà en els jutjats quan estava fent treball de camp, estava de 9 a 3. I clar, era com una immersió sense saber absolutament res de dret que impactava. No sé si quan estàs més ficada se't passa més desapercebut o... No, sí, jo crec que des de dintre, bueno, sí, en la teva recerca, jo soc advocada i el primer, o sigui, hi ha molts advocats i moltes advocades del torn d'ofici de víctimes, etc., que tenen una falta de perspectiva de gènere i una falta de coneixement del que és la violència de gènere i el sistema que la sustenta i tot això, que és evident que hi ha molts advocats i advocades que estan allà al jutjat i els sembla tot normal i els sembla que funciona, però sí, evidentment, des de dintre ho veus i una de les nostres tasques, diguéssim, és haver d'explicar a les dones que estàs atenent d'espera, perquè des de fora no ho sembla, no? Perquè, no sé, més últim, no? En aquests últims anys, Ministeri de Podemos, no sé què, doncs sembla que, bueno, que aquí totes unes lleis superfeministes i tal, i que la justícia sigui feminista, sembla una mica això, i no és veritat, ni molt menys, i com heu comentat, a més d'una cosa són les lleis, que el paper ho aguanta tot, i després d'això s'ha de dur a la pràctica, i vol dir tot de treballadors i treballadores i advocats i advocades i forenses i jutges i Mossos d'Esquadra, o sigui, tot de persones que són masclistes, perquè vivim en una societat masclista i pensar que el sistema de justícia no serà masclista, no sé per què, quan la resta de la societat i totes les institucions ho són, no? Evidentment que és masclista. Sí, amb aquesta, o sigui, no sé si... O sigui, aquesta idea de... Aquest concepte de cultura, aquesta concepció de cultura judicial de la que parla, o sigui, podríeu com desenvolupar una mica més, no? O sigui, com... Perquè, bueno, jo d'alguna forma anava amb una línia que diria d'alguna forma que el dret produeix cultura, no? És a dir, que produeix
uns sentits del bé i del mal social, cultural, col·lectiu, no? I alhora probablement també representa, o sigui, és una de les institucions que produeix això, no? Però també hi ha una cultura pròpia que també està representant la cultura masclista, xenòfoba, no? Com bé has comentat, dintre, no? d'aquestes institucions i dels seus operadors, no? I de les persones que estan allà, no? Que això és com, bueno, una mica com si podíeu desenvolupar una mica més aquesta idea de cultura judicial i posar com alguns exemples fins i tot també com de la pràctica professional, no? Me pareix interessant perquè cultura és una paraula polisèmica que potser la que més molt bé n'escapa és anar al teatre, enteneu-me, no? Tot el que són les arts. I com a antropologia entenc la cultura d'una manera que me pareix molt interessant quan t'explic què vol dir que les idees masclistes formen part de manera hegemònica de la cultura. Per tant, per fer com una mica d'explicació de com entenem, que potser no vol dir de nou, però són aquells codis i idees que compartim com a societat, que estan en l'imaginari social compartit, per tant que les identificam i les reconeixem socialment. I un exemple que m'apareix molt gràfic, és molt banal, però a mi m'apareix que ho il·lustra molt bé, és l'associació de colors blau i rosa a Nina, a Nin i Nina. Si ara jo, per exemple, vol dir que la meva criatura que és per aquí, que és un nin, li com coses blaves i a la meva filla, a la meva cosina, que és una nina, li com coses roses, sé cert que tothom absolutament aquí reconeix aquesta idea. En canvi, si jo vol dir que com, teneu-me, que associï el vermell a les nines i el groc a les nins, doncs aquí diríeu coses de Nakati. Per tant, aquesta és la diferència de que una idea formi part de la cultura o no. Què passa que el fet de que tots la reconeixem? Lo millor aquí n'hi ha que mos agrada aquesta associació o som fermes defensores d'aquesta associació de colors i la reproduïm. N'hi ha que potser hi anem en contra només per anar en contra del sexisme. I després hi haurà una gamma de grisos de maneres de relacionar-se amb aquesta idea i amb aquesta associació. Lo que du l'importància de que les idees masclistes estiguin a l'àmbit judicial és que tenen impunitat precisament perquè com que formen part d'aquest imaginari, les coneixem, no hi ha aquest acord, hi ha aquesta connivència social. I m'ho pareix molt important tenir aquesta idea clara perquè, bueno, per evitar ofendiditos, no? Per evitar, és que no tots som masclistes. Bueno, no tots som masclistes. Tots tenim qualque cosa a veure en la reproducció del masclisme. I crec que d'aquesta manera és interessant entendre que no vull dir que tots els jutges i les jutges et siguin masclistes, però i aquí és allà on apel a la responsabilitat social, tots tenim a veure, i totes les persones que formen part del sistema judicial en concret, que és el que denuncia en aquest llibre, tots tenim a veure amb aquesta reproducció, quan deixem passar associacions o idees masclistes amb impunitat sense dir res. Per tant, jo, com a antropòloga, és una mica responent, és el que m'agradaria explicar. Jo, bueno, faig com una prèvia que volia dir que potser vosaltres no, però crec que quan parlem de violències masclistes, des de l'àmbit jurídic se'n parla molt, jo tot el, vull dir, per mi potser és infinit i potser per vosaltres menys, però que és veritat que quan jo que sé, els mitjans sempre ens venen a buscar advocades perquè parlem, no? Quan hi ha un feminicidi, no busquen antropòlogues o educadores o és igual, col·lectius feministes, busquen sempre juristes i que vinguis a parlar sobre l'augment de feminicidis, l'augment de denúncies, no sé què. Sempre es fa aquest anàlisi molt des de l'àmbit molt jurídic. I quan jo sí que me'l vaig llegir el llibre perquè he tingut tot l'estiu per llegir-me'l per fer el pròleg i crec que, bueno, a part que és molt interessant, però la cosa que trobo que és més interessant és que fa un enfoc des d'una altra banda, no? Des de l'antropologia, que potser no estem tan acostumades i que, per tant, va una mica, com això que deia la Cati, com més des de fora, o sigui, una mica més enllà, perquè jo us puc parlar del dia a dia, de les denúncies, del procediment, de la falta de mitjans, no sé què, però parlar de cultura jurídica, o sigui, parlar com d'una cosa més estructural i més global i més des de fora, crec que
que és molt interessant i que és una visió que no dic que no existeixi, però que potser no estem tan acostumades i que també està bé, que potser està bé que sortim una mica d'aquest rotllo de so, de les anúncies i del procediment i de la... No? Com, bueno, això. Bueno, d'aquest estudi de lo que seria el marc, no, del sistema judicial espanyol, jo crec que ja ho has esmentat, no, una mica tot el tema del principi, de com, no, de com va començar, però igual ens podries com comentar quin seria com aquelles coses que més et van diguéssim, impactar, no? O que més et va xocar quan vas començar com a conèixer a fons el que seria aquest sistema judicial espanyol, que potser no sé si és específic del marc del sistema jurídic espanyol o no, però què és el que més et va xocar, impactar en aquest, no? en aquest procés? Ara sí. Quan començ l'any 2012-13 a fer aquest treball, venia de 4 anys, vos poso com una mica amb antecedents, de 4 anys de fer treball de camp a presons peruanes. I clar, me trobo, bueno, primer de tot, una cosa que s'ha anat com suavitzant, però clar, jo venia de... Jo vivia a Barcelona en aquell moment, venia d'estar, havia estudiat antropologia, tot el que venia com amb un món de moviments socials, estava a dins un món, aquest antropològic que cerca la diversitat i la reconeix, que entén la complexitat, que ho posa tot en qüestió, potser una mica massa, no? Com d'aquest altre extrem, que té un horitzó com utòpic de com a possibilitat, no? La revolució. Jo durant molt de temps vaig pensar, no la veia, la revolució ha passat demà. Venim d'aquí i arribar a un món judicial, allà on està fet de certeses indiscutibles, d'un dogmatisme molt present, una visió com a molt monolítica, allà on no se té en compte la diversitat, una secretària judicial, que ara se diu lletrada d'administració de justícia, me deia, esto es sota caballo y rey, per dir-me, no cerquis més, pautes rígides i no sortiràs d'aquí. I això va ser una de les coses que me varen xocar més realment, que després amb Carlos Izquierdo, que es, vendria a ser així com deim a jerga antropològica, l'informant principal, ha estat una persona que m'ha acompanyat els 5 o 6 anys de treball de camp, de fet, també ha fet el pròleg de l'edició en català. Varen tenir, diguem, un acompanyament i un desenvolupament, i tots dos amb aquesta recerca varen créixer molt. I en el principi era com amb curiositat, pel punt de vista de l'altre, però estàvem com a pols antagònics. I després és veritat que a mi m'ha servit molt per entendre també la rigidesa com a opció vàlida. I després hi ha una altra cosa, i el que vos deia, que ho deia per qualque cosa, que jo acabava la recerca a Perú. Jo venia d'estudiar els de baix, les persones privades de llibertat, estigmatitzades. Eren, sobretot vaig estar amb dones de Sendero Luminoso i MRTA, que feia 20 anys que estaven tancades a la presó quan jo estava fent treball de camp amb elles. I clar, venc aquí, ben bé, quasi 2012 estava a Perú i 2013 estava començant en els jutjats, començo una recerca a estudiar, com diu una Laura Neider, a estudiar els de dalt, a estudiar els que tenen poder i responsabilitat, i una de les coses que me va desterotar més és que me sentia molt més propera culturalment i empàtic, culturalment vull dir com a nivell d'ideologia, i empàticament, que no personalment, evidentment, a les persones privades de llibertat del Perú, que les persones que detenen poder en el món jurídic. I aquesta és una mica davant de les coses que me van enxocar més, que n'hi va amb moltes altres. De fet, amb aquest tema de la investigació, no, que vas fer sobre les preses de Sendero Luminoso i el Movimiento Revolucionario Tupac Amaru al Perú, quins punts, no sé, em feia pensar, no, també amb aquesta idea de víctima, no, que
estàvem parlant abans, no? Que se li fan una sèrie d'atribucions com, evidentment, la bondat, la passivitat, la innocència, evidentment també com el pacifisme inclús, no? Pacifisme en el sentit de la privació de la possibilitat de les dones de l'ús de la violència, que inclús és impensable, no? I que a més, evidentment, t'exposa a no ser reconeguda com a víctima o quan vas a demanar protecció en l'accés als sistemes de justícia, no? En el marc dels sistemes de justícia de l'estat espanyol, no? Llavors és com quins punts en comú i quins punts no en comú, no? O quines relacions pots establir entre aquestes dues investigacions, no? I com hi han figures, no? Femenines tan diferents i quines coses en comú i no en comú treus i quines reflexions treus també d'aquestes dues investigacions. Tu abans que m'ho he apuntat m'ha agradat molt quan parlaves de feminitats desviades, que vendria a ser, bueno, jo en la recerca Perú una miqueta el que m'ha cridat a començar a estudiar aquestes dones que feia 20 anys que estaven empresonades, era la resposta mediàtica i també física, però bueno, sobretot mediàtica, que havien tingut aquestes dones que s'havien aixecat amb armes en els anys 80 i que en aquell moment estaven privades de llibertat. I era que l'escarni que havien rebut, la devastació de la seva imatge, però no només això, també les penes havien estat més altes. Segons un estudi que va fer un investigador peruà. Durant molt de temps, jo estava en els jutjats, feia 5 anys, i no havia relacionat mai aquestes dues recerques. Pensava que no tenien res que veure. Els jutjats eren un espai de poder i les presons peruanes amb persones condemnades per terrorisme, que és així com s'anomena el delicte que se'ls imputa. I escrivint el prefaci de la tesi, estava parlant de l'evolució com a dels meus interessos de recerca i vaig veure que era exactament, estava descrivint exactament, que és el que ell mos ha escrit, la mateixa reacció masclista en veure la transgressió de gènere. És exactament el mateix. I mira, potser és una cosa òbvia, però jo en aquell moment me va donar... Crec que el masclisme se segueix perpetuant perquè és inintel·ligible, no el sabem llegir, no el sabem identificar. I a mi va ser com un punt de llum de dir, ostres, això és algo que hi hem de posar llum i que s'ha d'identificar per petits, perquè és una reacció com a mecànica. En els jutjats, una mica ja el que us he dit, sortir de l'estereotip de víctima, allà aquesta reacció de no estàs fent el que se suposa que has de fer, no estàs sent víctima com se suposa que has de ser, i allà aquesta presumpció de falsedat i un llarg etcètera de conseqüències, i les guerrilleres, amb aixecar-se amb armes, no només transgredien l'ordre legal, sinó també transgredien el que acabes d'esmentar tu, el rol de gènere que associa a les dones a donar vida i no mort. Per tant, les conclusions de totes dues recerques el que feien era veure que davant d'un desordre de gènere, i això ho podem extrapolar, a mi m'apareix molt interessant sempre tenir present totes les opressions, crec que el feminisme hauria de tenir sempre una mirada interseccional, però bueno, xerrant en concret des desordre de gènere, aquesta reacció pretén reorganitzar aquesta situació per tal d'autoperpetuar-se, no? I la resposta davant d'aquesta transgressió va ser l'estigmatització i després la limitació, evidentment, que tenim de l'accés a la justícia. I això m'ha parat especialment interessant aquesta temporada que estem passant ara. Crec que la reacció no s'ha de perdre de vista aquest mecanisme de defensa i jo crec que estem en un ple moment de reacció i que està guanyant terreny davant abans del feminisme, ha guanyat terreny, però no estem en el punt que estàvem el 2018 i 2019, i crec que això ho perdem de vista, el manco en aquest darrer any i mig se mos ha colat, i a mi personalment mos ho dic clarament, se mos ha colat aquesta reacció masclista davant les darreres lleis, que molta gent, abans d'entendre què estava passant, han tingut aquest discurs d'extrema dreta, que és fàcil, que són aquests eslògans directes que mos connecten amb aquestes idees en les que mos hem aculturat
i reproduïm molt més fàcilment que el que implicaria una deconstrucció d'aquestes idees. Per tant, per això em va aparèixer molt potent identificar com aquesta connexió de... que en realitat és molt senzill, operació, acció, reacció, és desordre, anem a reordenar. De fet, ara que has esmentat, no, la perspectiva, no, aquesta idea de la perspectiva interseccional i la necessitat d'aquest feminisme interseccional, que d'alguna forma, a més, neix, no, com a concepte, no, com a, probablement com a pràctica política o com a marc d'anàlisi polític, però sí com a concepte dintre del marc jurídic, no, o per part d'una persona, no, d'una feminista de l'àmbit jurídic, aquest concepte d'interseccionalitat que ens dona aquest espai per poder pensar el gènere, o aquest espai o aquesta línia d'anàlisi per poder pensar el gènere, per combatre una mica els essencialismes, per poder pensar en el gènere i en la feminitat com un constructe sociohistòric i no res que sigui propietat dels cossos, aquest concepte que ens parla de poder pensar en aquest entrecreuament, no, dels diversos eixos de poder, no, que a vegades són inassumibles dintre d'un procés judicial, penal, no? Probablement és molt complicat perquè sempre tenen com aquesta visió única del subjecte, no? En base a un únic element. Una mica, bueno, no? Jo us volia preguntar, no? Com, si creieu que, jo crec que ja ho heu, no? Com que ja ho heu esmentat, però si creieu que és necessària aquesta perspectiva interseccional, en quines pràctiques o en quina part de la cultura jurídica o pràctiques jurídiques es veuria clarament que no hi ha aquesta perspectiva interseccional, no? Ni tan sols mínimament complexa, però bueno, que no hi ha aquesta perspectiva interseccional, i si us acut, igual ja ens anem molt, però de quina forma, algun exemple de quina forma potser podríem millorar per avançar cap a aquesta mirada més interseccional dintre del marc de lo jurídic o dels processos, no? A veure, bueno, sí, jo crec que el problema que hi ha és que en realitat la justícia, i de fet segurament tampoc ni la llei ni la 1-2004, bueno, en general, no tenen perspectiva de gènere i sobretot la pràctica, o sigui, és a dir, hi ha uns jutjats especialitzats en violència en l'àmbit de la parella que, no, que apliquen, però que és una aplicació, en el fons, bueno, hi ha uns articles que, no, que penen unes conductes concretes si l'autor i la víctima tenien o tenen una relació, que, no, el que ells consideren que és una relació, que aquí també hi hauria molt debat, però, és a dir, no hi ha una aplicació de la llei ni una redacció de la llei, en el fons, en perspectiva de gènere, ni, per suposat, amb cap tipus de voluntat transformadora de res. Per tant, en el fons, l'aplicació del dret i de la justícia està, d'alguna manera, reproduint el sistema. O sigui, pot ser una solució individual en un cas concret, no? Perquè a vegades, per desgràcia, l'única via en alguns casos és la judicial, o algunes dones consideren que l'única via que per elles els va bé en aquell moment, o volen, o l'única que coneixen és la judicial, però pot donar una solució concreta en un cas concret, però a nivell estructural la justícia el que fa és reproduir el sistema i en el fons marcar, o sigui, no? Tot això que parlàvem dels estereotips que recauen sobre les víctimes, etc., està com accentuant, no, aquests mandats de gènere, perquè si la víctima es comporta d'una manera que es considera que no és adequat per una dona, i menys si ha patit violència, se la penalitza d'alguna manera, o no se la creu, o se la... no, se la, bueno, no se la creu, bàsicament el tema principal és no se la creu, o se sospita que està instrumentalitzant el procés, etc. Per tant, partint d'aquí, hi ha, o sigui, perspectiva interseccional, és com, no? Vull dir, hola, no? No sé ni... No, vull dir, és evident, o sigui, o sigui, a part de tots aquests estereotips sobre les víctimes o tal, si sobre la víctima, no sé, és una dona trans, infinits més estereotips, infinits més mandats, infinits més judicis, prejudicis, etc. Si és una persona racialitzada o és una persona d'origen estranger, també, si és una persona, jo què sé, és que el que sigui, doncs ho sumes, no? I a més, encara amb menys, no sé, com consciència, no?
de l'eix interseccional, perquè mira, com a mínim, tot funciona malament, però com a mínim pues, se'n parla, no sé què, hi ha una comissió de tal, hi ha un no sé, no, com una reforma de la llei, però no, només es parla de l'eix de gènere, mai es parla de la resta d'eix, vull dir que la feina aquí ja és com tota. Bueno, jo, com que solucions no se me n'ocorren, és que aquella idea que tenia quan era jove de revolució, vos explicaré uns quants exemples de situacions allà on si no se té una perspectiva interseccional no s'està, bueno, com que transllueix molt, no?, aquesta necessitat. Estava fent treball de camp amb una advocada que duia dues dones denunciants aquell mateix dia de violència de gènere, les acabava de conèixer totes dues. Una era una dona boliviana i el que denunciava era una agressió física amb marques evidents, amb blaus i amb informe mèdic, és a dir, el que legalment se diu veritats judicials o amb proves que poden acabar amb una veritat judicial. A més, imputat, a la seva parella, tenia antecedents de violència amb altres dones i amb ella. I l'altre cas era el cas d'una manescal, que no sé si qui ho deia així, és una altra paraula. Manescal és una veterinària, amiga d'uns amics seus, és a dir, com que hi havia proximitat, més o menys de la seva edat, catalana, en carrera universitària, no? Com a dos perfils diferents. Aquesta al·lota el que denunciava eren insults de la seva exparella de feia dos anys i sense proves ni testimonis. Per tant, diguem una mica més coixa per arribar a una sentència condemnatòria. El que ens explicava un corralito d'advocades i jo era, quan estava explicant el cas de la dona boliviana, va estar parlant de que aquesta, que se pensa, només demana que li tingui sopar fet en tota aquesta situació que vos acabo d'explicar. En canvi, quan xerrava de sa, és a dir, va estar xerrant molt de temps de la boliviana i després, però en aquesta me la crec. I clar, això m'ha parit molt gràfic, o manco a mi, m'ha parescut molt gràfic per veure com operam, no? com estem, és a dir, perquè legalment són dos casos que un és aplastant i l'altre és molt fàcil que acabi amb sobreseïment per falta de proves. I en canvi, la lectura que em fa és el que vos he dit abans, no? Aquesta inaplicabilitat de la norma. Aquesta, només vos estic descrivint com a impressions, bueno, això no està arribant a res a priori, no està tenint conseqüències jurídiques que evidentment en poden tenir aquesta falta de credibilitat. Però us explicaré un altre cas que en aquest cas és un imputat amb un trastorn, segons deia el seu informe, amb un trastorn mental d'esquizofrènia. Estàvem a una sala, a més, per aquesta situació, perquè normalment en aquest jutjat no se feien les compareixences a una saleta apartada, sinó que se feien a la mateixa sala allà on hi havia quatre o cinc funcionàries. I aquesta estàvem a la sala. En aquell moment hi havia la fiscal i l'advocada de l'acusació i l'imputat estava assegut, estava explicant que tenia telepatia en les persones, en tot Palma, com ho deia, agravante de telepatia, vull dir, estava ja assegut, per lo que deia l'informe, feia temps que no se prenia la medicació i estava visiblement, diguem, que no se trobava bé. Entre l'advocada del defensa, suposadament, li diuen, aquest és el teu representat, ni tan sols el saluda, estàvem esperant el jutge per, no, això no ho he dit, per una compareixença per determinar presó preventiva per aquest senyor. Aquesta advocada, tot el temps que vàrem esperar jutge, que potser varen ser 5 minuts, ho dic perquè a vegades dic falta de temps. No sempre és falta de temps, no sempre és falta de recursos. Allà hi ha una cosa prèvia, perquè quan vols tens una diligència deguda, no? Per tant, aquests 5 minuts ni tan sols va xerrar amb el seu representat i arriba el jutge, Fiscalia i acusació, evidentment, demanen presó preventiva i la seva advocada, no me opongo a las medidas pedidas por fiscalía y acusación. Clar,
jo aquí vaig pensar, això se pot fer. Això se pot fer, de fet, després ho vaig estar investigant en el jutge que és Carlos Izquierdo, i dic, això se pot fer, i tu pots consentir en això? Això se pot fer. Per tant, és important. Una tesi, bàsicament te passes els anys que estàs fent la tesi limitant i decidint camins que no pots agafar, i jo la interseccionalitat era una perspectiva inabastable, no la podia agafar, però m'apareix molt important sempre deixar-la present, no? com a fil a seguir en algun moment. En el llibre deixeu clar aquesta idea de que l'àmbit judicial està carregat de prejudicis, cap a totes les parts, probablement, no? Que formen part del procés, no només cap a, en aquest cas, cap a les dones que sobreviuen a la violència o que van a buscar protecció dintre del sistema de justícia, sinó també cap a les persones imputades i cap a altres persones, no? En general. No? Llavors, bueno, també preguntar-vos, no? Que això, no? Aquesta idea de que l'àmbit judicial està carregat de prejudicis i que tenen conseqüències. No? Una mica, si, també parlar una mica de, si ens podríeu parlar de quines són també aquestes conseqüències en relació probablement al procediment i també en relació a l'impacte també en les vides d'aquestes persones de tots aquests prejudicis. No? I una mica quines conclusions traieu respecte a tota aquesta qüestió dels prejudicis dintre d'aquest marc de sistemes de justícia. No sé si qualsevol moment. Bueno, en realitat, d'aquí ja, entre la introducció i això, crec que ja han sortit bastantes coses, no? El fet de que, les persones, no sé si ho has dit tu abans, les persones que s'han socialitzat, que fan feina en el jutjat, s'han socialitzat a la mateixa societat que nosaltres, per tant, el masclisme hi serà en la seva manera de fer feina, a no ser que hagin fet una feina, i jo no sé quina feina se pugui fer, perquè a mi constantment me surten prejudicis, no? Que has de fer una feina com a constant, la feina no s'acaba perquè ho diu el mercat. Per tant, una mica com a la pregunta que jo vull llançar, si no se sap reconèixer la violència masclista, com s'ha de ser capaç de jutjar-la? És el mateix que si féssim una comparativa, una advocada que vaig entrevistar me feia la comparativa amb una metgessa que no sap identificar una alteració a la sang, no sap què és la seva feina, crec que hauríem de xerrar amb aquests termes. No, a veure, jo, o sigui, el que volia explicar, bueno, que s'ha dit molt, però que és veritat que hi ha tot uns prejudicis i uns estereotips, etcètera, que recaven tant sobre les víctimes com sobre els agressors, i que això té molt pes i que, o sigui, que penalitza sempre, no? I ara que parlàvem, per exemple, de la interseccionalitat, no hem fet un estudi nosaltres, però tenim bastant comprovat el despatx amb temes de violència sexual, que no és ben bé, el procediment és una mica diferent, però que sí, els agressors són racialitzats, és més fàcil, tenim més condemnes que si els agressors són un tio català blanc. O sigui, és evidentment, la mostra són els nostres casos, vull dir, no és cap estudi científic, però segurament no anem equivocades, no? O les penes són més elevades, o en els jutjats, eh? Vull dir, que estaria bé que algú, per exemple, estudiés doncs, aquestes ordres de protecció que no es dona, perquè a més ara, per sort, fa molt poquet el diario.es va treure les dades, però per jutjat, o sigui, abans estàvem per partit judicial i ara tenim cada jutjat, i a Catalunya ja ho sabíem que es donen poquíssimes ordres i a Barcelona són dels pitjors, però a més hi ha diferències entre els jutjats, però anar una mica més enllà i, per exemple, creuar-ho amb nacionalitat de, no, dels agressors i de les víctimes, vull dir que tots aquests prejudicis evidentment estan superpresents i tenen molt de pes en el dia a dia i en el procediment. Sí, de fet, ara que dèieu, també pensava una mica en tota la qüestió de la divergència entre el paper sobretot en els preàmbuls de les lleis, no? O sigui, i la llei en si, i els efectes de la llei i l'aplicació de la llei. No? Tot aquest camí, no? Quanta distància hi ha i quines conseqüències té això respecte a les falses expectatives que s'estan produint cap a les suposades persones que seran protegides per aquestes lleis, no? Que estem dient
bueno, no, com això, no, aquesta idea de vull dir que estem tenint com un superdebat o uns superdebats de que si la llei més progressista de no sé què, que si la llei no sé quantos, o el preàmbul fins i tot a la U del 2004 que en parlàveu abans, no, que es parla fins i tot això ho diu l'Helena Larrauri, que també la nombres molt, no, el tema de com en el preàmbul de la U del 2004 es planteja ja la violència masclista com una violència estructural, però després està centrada en procediment penal, no? Quan precisament el procediment penal no és la via de solució o d'abordar de forma estructural la violència, no? Llavors és com, bueno, com aquesta gran diluqüència dels preàmbuls, inclús de les lleis penals, del paper, i com això té com a conseqüències supernefastes i supernegatives, aquest generar falses expectatives de protecció cap a les pròpies dones que viuen afectades per la violència, no? Llavors, ostres, com això seria també probablement part d'aquestes conseqüències, no? I de com moltes vegades hi ha un ús, no? Per, vull dir que, bueno, no, amb els prejudicis cap a les persones, cap a les pròpies dones, no? Que jo també he viscut, no? Aquesta cosa de, bueno, per ser de determinada procedència cultural, bueno, està sempre vuelven, no? I per tant, bueno, pues, no? O sigui, aquest tipus de discursos que són continuats dintre del torn d'ofici de jutjats especialitzats, que és com molt fort, no? Llavors és com, bueno, com el suposat debat aquest de ui, que feminista és la societat i tot això, no? I com després hi ha aquesta distància que el més preocupant és això, no? O sigui, que és una de les coses que més reflexionem també quan cada vegada hi ha més ampliació de conductes que passen a ser incorporades dintre de lo penal, quan sabem que ni tan sols en els casos en els que bueno, no? Com que es donen situacions de risc, per exemple, molt elevat, s'està produint aquesta protecció, no? Bueno, llavors, relacionat amb això, us volia preguntar, no? Probablement a les dues, tant en el treball de camp com en la pràctica professional, no? Com, quins són els moments més difícils, no? Dintre de veure i estar tota l'estona relacionant en un context no només masclista, sinó directament que violenta a totes les persones que formen, bueno, totes, sobretot a la gran part de les persones que formen part. Hi ha gent en la vida, bueno, no sé si en la vida, no? Dir, no sé, hi ha gent que en general mai té relació amb els sistemes de judicials. Hi ha gent que mai té, no? I hi ha gent, persones que han tingut relacions molt diverses, no? Amb els sistemes de justícia, a vegades en general molt negatives, no? Per molts motius, no? I hi ha persones que encara en tenen més. Llavors, bueno, us volia preguntar una mica de, dintre de, amb tot això que estem comentant, quins són els moments més difícils i de quina forma, bueno, no, com ho enfoqueu, què ens voleu explicar respecte a aquesta dificultat també, no, com a persones que sí que creieu en una perspectiva de transformació social, de quina forma, bueno, no, quins són els moments difícils i de quina forma com els encareu, no? Bueno, supòs que el que jo pugui explicar fent treball de camp, tu estàs trobant-ho cada dia, jo almenys fa 5 anys que no vaig a fer treball de camp. Ja ho han explicat algunes, ja vos he dit en jo, en els jutjats, i vos he explicat algunes d'aquestes situacions. Crec que la més dura és la que vos acabo d'explicar, perquè hi havia una conseqüència, és a dir, aquest tipus se n'estava anant a presó. No hi ha tu tia, si aquesta tia no l'estava defensant, aquest tio, el cap de part ingressava en presó en tota la situació que vos he explicat, que no dona tampoc ara a pensar que hem de fer... bueno, és igual, que... Però la que era més quotidiana, cada dia era viure situacions masclistes, no? Duguessin una vulneració de drets tan clara com aquesta, o no, però era viure de manera sistemàtica vulneracions de drets de manera quotidiana, no? Veure'ls i no poder-hi fer res, que això m'imagino que tu també, pues, que així com el jutge m'estava dient que ni ell, que jutges és com els hi diuen els amors de jutjat, ni ell podia fer-hi res. Imagineu-vos que podia fer jo. I el que sí que vos vull explicar és el que va ser el punt d'inflexió l'any 2014, feia un any que estava fent treball de camp, a cap això i malalties. Crec que està molt al to. Val, vos acabo d'explicar aquest exemple, i és que va ser com el punt d'inflexió
de dir que faig, continuo o no continuo en la recerca. I era que estava acompanyant un advocat que en aquell dia tenia torn d'ofici de violència de gènere. A vegades vaig estar acompanyant quan tenien torn d'ofici penal, que duen tot tipus de delictes, no només imputats, de tot tipus de delictes, no només de violència de gènere, però en aquest cas era un advocat que tenia, que estava representant una víctima d'ofici. Era l'estiu del 2014, feia un any que estava fent treball de camp i així com a primera Mercat-Bosc, no sé si ho recordareu, va ser més mítica, bueno, arribava la violació múltiple a la Fira de Màlaga, que va ser una de les primeres respostes jurídiques mediatitzades. Després, evidentment, pues, de Sant Fermín és del 2016, ha tingut més impacte, però aquesta ja va marcar l'actualitat mediàtica d'aquell estiu. En els jutjats, si algo s'obre, i això no sé si estaràs d'acord, però per lo que jo tenc, he vist, és el temps, en realitat, el manco a nivell de persones que estan en el torn d'ofici. I aquest dia vàrem arribar a les 9:10 i en aquest cas fins a la 1:30 no van entrar a fer la primera declaració, perquè després encara se va allargar més. Tot aquest temps, aquest advocat coneixia altres dos advocats, l'advocat de l'imputat i un altre advocat que hi havia per allà. I el que he vist que se sol fer és estar xerrant per matar els temps. Una cosa que aprofit per dir és que aquest advocat se va fer una entrevista de 5 minuts amb aquesta, amb la seva representada, dient, mem, es parte policial, vale, pues direm això, t'avisaré quan t'haguis d'entrar. I ella va dir, no puc anar a fumar? Sí, ves, que tenim temps. Anar a cercar si hi ha testimonis, el que seria, el que vos he dit, vulneració de diligència deguda. Anar a cercar, fer una instrucció a raó per veure aquell cas, si hi ha antecedents, si hi ha violències prèvies, si és una violència habitual. Tot això a aquest senyor no li va importar més que les quatre línies que aquesta senyora, desinformada jurídicament, havia denunciat l'hòstia d'aquell dia, per dir-ho clarament, però no havia contextualitzat perquè les persones de a pie no coneixem que és com se diria, punible i que no és punible. Evidentment, en aquest cas, jo el vaig, se'n va quedar sobresegut, vull dir, perquè no se va fer la instrucció que hi havia. En canvi, aquest senyor advocat se va dedicar a estar fent corralito amb els seus altres amics advocats. I varen treure a tema aquesta violació. I clar, tot varen començar, no fa falta que es menti, tots els mites de les denúncies falses, de la provocació, d'ella s'ho ha cercat, que vaig haver d'escoltar. Clar, aquestes situacions, jo ja en duia una acumulació, i m'agafaven, me sentia el manco com a còmplice de les idees masclistes. I vaig haver de prendre una decisió de què feia davant d'aquesta situació. Clar, com a antropòloga, vull entendre una situació, o sigui que ara vos puc explicar aquí, intentant no interferir i modificar-la en el mínim. Per tant, si interferia en aquelles situacions, en aquesta que vos he explicat i les que vivia cada dia, deixaria de tenir accés en aquest discurs ocult que vos he explicat. Per tant, bueno, aquest dia, després d'aquesta situació, això senzillament va ser la gota que va fer vessar el got. No vol dir que fos ni més ni menys greu, però vaig tenir una xerrada amb Ignasi Terrades, el meu director, a punt de deixar, perquè és com, què faig davant? Aquesta situació a mi me superava. I després de pair-ho, pues, he vist que deixar que la situació passi, perquè total jo no puc fer res davant d'això, més que me traurien de fora o me dirien no tornes a fer treball de camp amb jo, acumular-ho, i ara crec que potser això deu tenir més sentit, no?, de denúncia. Però realment varen ser situacions molt, molt complicades. Que m'imagino que te trobes cada dia. No, bueno, primer, ja que has tret el tema aquest dels advocats, hi ha un problema greu amb els advocats i les advocades. Aquest cas no sé on era, i perquè no funciona igual a tot arreu, però per exemple, a l'àmbit que és el Col·legi d'Advocades de Barcelona,
hi ha un torn específic de víctimes, que es diu així. Sí, és un torn d'ofici específic que si tu t'apuntes, quan estàs de guàrdia, només et toquen víctimes, per tant, t'estàs apuntant, vull dir, ja saps quin tipus, no és que estiguis al torn general i et toca no sé quin tema, és que t'estàs apuntant a això i s'ha de fer una formació per poder accedir-hi, que són, déu-n'hi-do les hores que són, però, bueno, s'està, no? Bueno, jo estic a la comissió de dones advocades, estem intentant com, però s'ha d'anar picant molta pedra perquè des del propi col·legi, que és el que ho gestiona, tampoc hi ha una gran voluntat perquè, evidentment, vull dir, la justícia és patriarcal, els advocats i els col·legis d'advocats i les institucions d'advocacia més encara, no? Vull dir que tampoc és que hi hagi una voluntat des del propi col·legi de, oh, això ho hem d'arreglar, llavors estàs allà picant pedra i ara hem aconseguit fer dos o tres classes més de, bueno, no? Com fer-les com, no sé, o advocades o altres tipus de professionals però que tenen perspectiva feminista, però que el que trobes és així i és veritat que, vull dir, aquestes saletes que hi ha totes les advocats i quan sents les converses, quan algú porta un tema de violència sexual o de violència de gènere, tots aquests mites que hem dit, que el tenen els propis advocats que estan defensant a les dones, o sigui, no, la dona que ha decidit posar una denúncia, que està en aquell moment del jutjat, que a més, com bé s'explica el llibre, és absolutament infantilitzador, no pot escollir res, a més és un món completament desconegut, amb un llenguatge volgudament, no? Aquest llenguatge que fa servir la justícia perquè la gent no ho entengui, un procediment que va molt ràpid perquè, bueno, això donaria per... però està pensat d'una manera que va tot molt ràpid i s'han de prendre unes decisions. L'única persona que et fa com de pont, diguéssim, entre tu i la justícia, que és el teu advocat, t'està qüestionant, es pensa que és tot mentida, etc. No? Llavors, aquí, bueno, vull dir que això hi ha un problema molt greu i crec que tenim l'obligació també, vull dir que fer una mica de, fer com de defensa de gremi no serveix de res, al contrari, no? Vull dir que quan es critica tot el que no funciona en tot aquest procediment, no? Que a vegades ajuden els fiscals, bueno, però és que no, com a defensar les fiscals, els jutges a defensar-se, i és com, no, perquè hi ha tantes coses que no funcionen que és evident que no funciona, que hi hagi una fiscal que treballa bé, una advocada que treballa bé i una forense que treballa bé, d'acord, però tothom, no? Tenim la nostra responsabilitat i per tant això crec que és important. I llavors, bueno, per contestar més la pregunta, sí, últimament tinc bastanta crisi amb tot plegat perquè per una banda veig, bueno, sé que el procediment no funciona, però per l'altra banda hi ha vegades que és l'únic camí, o que és l'únic camí, o què és l'únic camí que la dona vol, o vull dir que hi ha vegades que t'hi trobes, tampoc pots dir, no, pues, obviem el procediment penal. Tant de bo tinguéssim moltes més eines de justícia restaurativa, de comunitàries, etc. Però o no existeixen, o són poques, o la gent no sap ni que existeixen, o sigui, no? Hi ha com diferents motius. Llavors és com, aquest, no, com aquesta dualitat de valer, això és una merda, però a vegades és l'únic, llavors has d'acompanyar a la dona en un procediment que a més molts cops, que això ho has comentat abans, les dones, per exemple, moltes vegades amb temes de violència en l'àmbit de la parella, volen, per exemple, denuncien perquè el que volen és que em deixin pau, que això què vol dir, que em donin una ordre de protecció. No, és una mica igual si hi ha un judici, si hi ha una condemna, si el condemnen a una pena multa o a tres... O sigui, és una mica igual. De fet, a més, normalment els hi fa com bastanta impressió. Ara estic generalitzant i, evidentment, cadascú, però com sentir parlar de penes de presó i coses així, vull dir que molts cops la voluntat és més que em deixin pau. I llavors, clar, tu li has de dir, vale, 70% d'ordres denegades perquè tens la mala sort de viure a Barcelona ciutat i et toquen doncs, les senyores aquelles que tenim els jutjats de... David o de Barna, que deneguen les ordres. Llavors, ostres, no? És com, clar, és que ni tan sols en això, no? Una cosa que hauria de ser relativament senzilla, com donar una ordre de protecció, que fins i tot en casos que no hi ha ni convivència ni res, que és dir, doncs que aquest senyor no et pugui trucar i no es pugui acostar 500 metres ni de casa teva ni de tu. Vull dir, crec que tampoc estàs vulnerant tants drets de l'altra persona, però no donen les ordres. Llavors, ostres, per altra banda, a vegades... bueno, pel que sigui, per la casuística concreta, el procediment, normalment, més el posar la denúncia com aquest fet, a vegades és reparador. Hi ha dones que necessiten, no?, aquest, pues, posar una denúncia, per exemple, fins i tot en casos que està prescrit, no? Això potser a vegades és més violència sexual, o que, però bueno, que a vegades sí que té una funció i pot ser reparador, i no dic que sigui l'única cosa que aconsegueix aquesta persona com, no, refer-se
i tal, però sí que pot ser una eina. Llavors, doncs, aquí al mig, entre tot això, doncs, estem intentant acompanyar com podem i amb tot això que ens trobem constantment al jutjat, que, ostres, que realment a vegades, bueno, sempre, no?, genera com molta impotència, perquè, clar. Vale, si voleu, bueno, per anar tancant i acabant i obrir el torn de preguntes, bueno, no? Sí que una mica comentar, no?, d'acord amb vosaltres, en què moltes vegades, no?, el que dèiem, no?, aquesta producció que fa la pròpia cultura cognitiva és fer-nos pensar que no hi ha altres formes, no?, i moltes vegades produir una sèrie de relats que ens afecten a totes, no?, no només a totes nosaltres, no?, vull dir que, i que té a veure amb les possibilitats, no?, davant de determinades situacions, de les possibilitats que tenim o de les possibilitats que pensem que podem tenir o fins i tot no tenir a nivell individual, perquè crec que ja no va d'això, no?, sinó que pensem que podem tenir a nivell de construcció col·lectiva, no?, i de construcció també d'altres institucions, inclús en el marc de l'autonomia, no?, no només dintre del mentrestant, en els marcs de la institució. Jo crec que fa bastant d'ara que esteu, bueno, que crec que està com molt present aquesta idea de que hi havia una pregunta, però crec que ja s'ha contestat, no?, aquesta idea de que sempre es parla de que l'administració de justícia fa tant mitjans i que moltes vegades aquesta idea es fa servir per justificar el mal funcionament, no?, o el que no es protegeixi o el que no es garanteixin els drets de les dones o aquesta diligència deguda de la que parleu. Bueno, faré la pregunta, tot i que ja l'heu respost bastant, no?, però si voleu incidir en això, respecte a què en penseu sobre això, si compartiu aquesta idea de que falten mitjans o més aviat té a veure amb altres qüestions. I una mica, no?, també en el llibre la Cati parla de la falta de desenvolupament, no?, de moltes de les lleis, però específicament de la Llei Orgànica 1 del 2004 de mesures integrals contra la violència de gènere, que ja és una llei que d'aquí poc farà 20 anys, no?, i que no ha estat ni tan sols avaluada a nivell, no?, a nivell per organismes oficials, no?, vull dir que entitats i altres tipus d'organismes sí que han avaluat, doncs, no, aquell estudi que es va fer d'Amnistia Internacional i dia a dia les professionals que ho esteu fent, no?, però que no ha estat avaluada i que després una mica, doncs, preguntar-vos sobre fruit d'aquesta idea d'això de centrar-se en la falta de mitjans, no?, i no responsabilitzar altres, no?, altres qüestions, no?, quines són, diguéssim, aquestes dificultats, no?, que es troben les dones que enfronten violències degut a aquesta falta de desplegament i aquesta també, en part, també aquesta falta de perspectiva feminista de les lleis i aquest cert paternalisme de la mateixa de la que també parla, bueno, heu estat parlant i es parla en el llibre, no? Bueno, hi ha com moltes preguntes aquí, però jo crec que ja sabeu el que heu de contestar i si no passem el torn. Sí. Ai, jo no sé si m'ha sortit. Bueno, sí, és veritat que ja n'hem estat parlant. Falta de mitjans poden faltar, però us he explicat uns quants casos que el mitjà temps, el recurs temps es tenia i no s'estava utilitzant. Per tant, bueno, crec que hi ha moltes coses més que falta de mitjans. És veritat que sí que alguna advocada o jutgessa m'ha dit que recórrer els estereotips és una cosa que fem tots quan no tenim temps per aprofundir. I això està clar. Però jo crec que per aprofundir també hi ha de vegades hi ha crítica i autocrítica, i això tampoc es té, diguem, no és que sigui una característica molt generalitzada a l'àmbit judicial, especialment l'autocrítica. A veure, n'ets una gran excepció, però com a generalització. Com a mancança, podria ser que la necessitat d'un equip multidisciplinari, la xerra molt de capacitació. I sí, poden capacitar que feim un curs de 30 hores, feim un màster de 2 anys per jutges i advocades. Dic que és capacitació. Jo duc tant amb activisme com formant-me més acadèmicament i més intel·lectualment amb feminismes 15-20 anys. I vol dir, que ja us he dit unes quantes vegades, de manera constant se m'acoden. Què farem amb les persones perquè puguin jutjar? Per tant, un equip multidisciplinari seria una
una solució per tal de veure el conflicte des d'altres punts de vista. Se té bastant present el peritatge psicològic, s'entén que una jutgessa no pot fer una evolució psicològica, per tant, s'entén que l'ha de fer una altra persona. Un peritatge d'un altre tipus, de, no sé com ho diré, un peritatge feminista, li podríem dir, seria necessari, però això serien com a mínims. Després podríem anar a fer la carta dels Reis i per subvertir aquest sistema d'opressió que és el sistema judicial, necessitaríem destrotar tota la societat així com l'entenem. Vale. Bueno, és veritat que ja ho hem parlat molt. És evident que falten mitjans, però que també si hi hagués una altra predisposició, una altra consciència, etcètera, pues, seguirien faltant mitjans, però les coses no anirien, no? Funcionarien d'una altra manera. I després hi ha com un tema més de... Com, bueno, vull dir que per una banda els procediments judicials són llarguíssims, perquè està la justícia saturada, i això és veritat, però de, per altra hi ha com, i més amb els temes de violència en la vida de parella, que no tant amb violència sexual, hi ha com una pressa, no? O sigui, el jutjat, llavors, si, bueno, es s'incoen un tipus de procediments que es diuen judicis ràpids, que és igual, però que llavors tot s'ha de fer el dia de la guàrdia, que això vol dir, sí, és no tenir en compte ni la naturalesa, diguéssim, del delicte que tens davant, ni l'afectació que té aquella dona, perquè vol dir que en el moment que aquella dona pues, haurà fet potser 24 o 48 hores d'anar a Mossos a posar una denúncia, que per tant vol dir que és possible que faci 24 o 48 hores o 72 que ha patit una agressió física, que realment és el moment on les dones es decideixen a denunciar. Llavors, en aquelles hores de la guàrdia, a sobre, sovint, sense que hi hagi un advocat que li faci una mica de costat i que li pugui explicar bé, s'han de prendre milers de decisions, t'estan pressionant per intentar fer un pacte, has de decidir si vols ordre o no vols ordre, bueno, com, no, has de, en teoria, recordar si potser hi ha un testimoni o tens unes converses de WhatsApp, tot això s'ha de fer en 6 hores, diguéssim. Llavors, clar, això també és com que el procediment no acompanya gens a la... a les necessitats, no? Llavors, vull dir que hi ha com un problema de, bueno, de tot, estructural, al final. De fet, jo només volia afegir que jo he treballat molts anys dirigint, i no només dirigint, una casa d'acollida per a persones, dones, específicament víctimes de violència de gènere, víctimes de violència masclista i persones dependents, fills, filles i altres persones. I una, clar, llavors es veu quina és, o sigui, bueno, en aquest anàlisi, no, del que diríem el marc punitiu, no, en el qual el punitiu no és només a vegades el que és el sistema judicial, sinó també els sistemes de protecció, no? Com serien cases d'acollida i sistemes de protecció social, no? Tot el que seria aquest marc de l'assistència social, que també té aquesta doble vessant, no? Entre el càstig i la protecció, suposadament, no? I com funciona aquest part víctima-culpable entre les pròpies dones, no? I que es reprodueix en jutjats i que després, dintre d'aquests mateixos circuits, no? Dels que formen part l'itinerari de les víctimes de violència, després, moltes vegades, jo he treballat molts anys sobretot en recursos d'urgència, no? Llavors, en aquests recursos d'urgència arriben les dones després d'aquesta agressió, que moltes vegades, vull dir que evidentment hi ha una situació de violència continuada, però que normalment una situació concreta o més greu o de violència física és la que genera aquesta situació de denúncia, llavors immediatament entren a un recurs d'acollida, bueno, immediatament. No en tots els casos, però en molts casos entren en aquell mateix moment, no? O sigui, i és com aquesta cosa de l'absoluta falta de control sobre les seves pròpies vides, sobre el seu procés, i com moltes vegades, clar, les dones que entren dintre d'aquests circuits i dintre dels circuits de protecció, moltes vegades són dones en situacions de vulneració de drets, en situació de molta precarietat, a dones que moltes vegades tenen feminitats que transgredeixen la normativa hegemònica de gènere de la feminitat, i per tant com passen a ser avaluades no només dintre dels sistemes de justícia, sinó també dintre dels sistemes de protecció social, no? Llavors, després d'una agressió, moltes vegades, o elles o alguna altra persona es genera, no? tot aquest mecanisme en el que, no? És com aquesta cosa d'agafar a una persona, portar-la a fer una denúncia, portar-la a una casa d'acollida, i quan arriba a la casa d'acollida, inclús després de les 48 o 72 hores del judici, dir, no vull estar aquí. I quan no vols estar aquí, llavors et diuen,
Ja, però si tornes a casa estàs posant en risc els teus fills i llavors potser te'ls traurem. No, llavors és com, però és psicodèlic, no? És com, però a veure, un moment, en quin moment, no? En aquesta doble vessant de, no? De la mà dreta i la mà esquerra de l'Estat, no? En part de la protecció social per una part i el sistema judicial per una altra, i com tot això funciona al final per, no? Per posar les dones víctimes de violència en no? Que, per això aquesta idea de, ui, que feminista la societat i que progressistes són aquestes lleis, no? Que a més punitivitzen i tal, quan realment quan fem aquesta crítica en els sistemes judicials estem pensant en que a les que estan criminalitzant, perquè funciona també, no, aquesta cultura de la víctima i del culpable, funciona entre les pròpies dones, i a les que s'està acabant criminalitzant són a elles, no, que passen a ser avaluades dintre d'aquests sistemes, com a tot, no, dintre d'aquests demasiados, no, dels que parlàveu, que després es reprodueixen també en aquests marcs. No? Bueno, volia comentar-ho perquè forma part també, no, com d'aquest circuit, i que és tremendíssim, no? Vull dir que, bueno, no sé si obrim el torn de debat, sí. I tanquem ja d'allò, portes, sí. Passo el micro. Moltes, sí, gràcies. Sí, perdona. Mentre recullo, bueno, jo hauré de marxar, llavors em substituirà la meva companya Belén. Aquí, però obriré el torn de preguntes, si sembla bé, amb una... Jo tenia una pregunta que l'heu respost més o menys, i no sé si és possible respondre-la, sobre el que dèieu, que el que volem quan... el que volen quan patim alguna mena de... Bueno, o quan anem al jutjat o quan es va al jutjat, ho personalitzo, és que ens deixin tranquil·les, d'acord? I jo em demano, primer, si és un tret característic, si això, o sigui, es pot extrapolar amb diferents persones i tal, i si creieu que és una conseqüència de la pèrdua de confiança que tenim a les persones que hem passat per un procés, o és com anecdòtic. No sé si m'explico. Això últim no ho entenc. Que si penseu que aquest fet de pensar, jo l'únic que vull és que em deixin tranquil·la, potser no arribo a fer la denúncia, o l'estic fent i estic pensant, ostres, potser se'n va a la presó o té una multa o el que sigui. Si penseu que aquest fet de dir, vale, jo l'únic que vull és que em deixin tranquil·la abans de tenir una sentència condemnatòria, és... a conseqüència de la poca confiança que tenim a l'hora de denunciar i que ens creguin, o si és un tema anecdòtic, no sé si... Sí, sí. Sí? A veure, jo crec que és, jo crec, per el que jo veig, també, clar... Clar, no sé si es pot respondre això. No, però, o sigui, jo el que veig és que, a veure, temes de violència en l'àmbit de parella o exparella, que és un tipus de violència, perquè hi ha altres tipus de violències masclistes que potser són més puntuals. Aquí és una violència que acostuma a ser continuada, encara que sigui de baixa intensitat. És a dir, no és un dia hi ha una agressió física, hi ha tota violència psicològica, control, assetjament, etc. Llavors, per tant, és una violència continuada que passa una cosa, la que sigui, a vegades és una cosa com més greu, com una agressió física, i a vegades és una cosa que des de fora pot ser llegida com irrellevant, però que per aquesta persona és la cosa greu que, no, que et fa que dir, doncs fins aquí, prou. Llavors, en aquest moment, les dones, o pel que jo veig, és això, el que volen és que pari tota aquesta violència. Llavors, perquè no veuen altres vies, perquè potser hem perdut o no sabem, no, com llegir, intentar com donar unes respostes més col·lectives, busquem la via individual, perquè també és el que ens estan dient sempre, mujer denuncia, són totes aquestes campanyes, i és l'única via que ens presenten també. Llavors, és com vull que em deixin tranquil·la, doncs que vull una ordre de protecció perquè em sona que és això que pots demanar. O sigui, crec que és més per aquí, perquè és un punt que encara les dones no han estat en contacte amb el sistema judicial. Per tant, després diran, no ho torno de nou, no ho sé, però en aquell moment encara hi ha una confiança en les institucions, perquè és el que t'estan dient, i t'estan dient que has de denunciar, i els Mossos fan unes campanyes de no sé què, i la gent i tal, i no? Tothom, i sembla que... I, vull dir que encara és com previ, no, això? Sembla que hi hagi algú darrere i... Exacte. Algú que sàpiga què fa, però després... No. Per això, vull dir,
que crec que és més això, vull dir que hi ha com... Bueno, vull que s'acabi aquesta violència i l'única via que se m'acudeix és anar al sistema, perquè el sistema m'està dient, si tens un problema de violència has de venir a mi. I llavors, clar, tu fas cas, no?, perquè t'està bombardejant d'això. Llavors, potser el que falta és més organitzar-vos a banda del sistema, o sigui, més resposta col·lectiva, en realitat, no? Més col·lectius feministes i coses d'aquestes, clar. Gràcies. Us passo el micro i ja fem el relleu. Com va ser portar tota aquesta etnografia, tots aquests anys, en una estructura, en una cultura que és tan, per això que deies, no? tan aliena a nosaltres, a la nostra vida, no? Com tan rígida? Com et van deixar, si et van deixar entrar, perquè normalment quan fas una etnografia en ciències socials, doncs normalment les etnografies es fan o les investigacions en general socials es fan en els col·lectius més oprimits i falten moltes investigacions en els col·lectius de poder, no? I em semblava que guai de destacar que tu has pogut fer aquesta etnografia. Però quines traves et devies trobar en la pràctica a l'inici? Sí que és veritat que has dit que al principi no estava enfocat al tema masclista i que després tu vas anar veient i també... Bueno, vull dir que vaig fer tres dies, vull dir, no és una manera d'aixecar, van ser tres dies, una altra, diguem, recerca, però centrada va ser la mateixa. Primer de tot, dic que vaig fer com a dues maneres diferents de fer treball de camp. A Mallorca va ser com a lo més clàssic, si hi ha qualque antropòleg aquí, a lo Malinowski, que va ser temporades llargues en un mateix jutjat allà on jo no coneixia ningú. És a dir, me'n vaig anar a una societat, en aquest cas de juristes, a un jutjat o a uns quants jutjats de Palma, sense conèixer absolutament a ningú. Jo a Mallorca no coneixia ningú que fes feina allà. Si té molt de vista. I aquí va ser més tendenciós. Jo en aquell moment estava... a part del treball de camp vaig estar en Viridia, que per aquí hi ha... una Marta, o ja se n'ha anat. I coneixia bastantes, o tenia accés, si no els coneixia de primera mà, en el meu entorn, a bastantes advocades feministes en qui vaig fer treball de camp. Per tant, va ser com molt diferent l'accés. Aquí hi vaig anar acompanyant, de fet, en Júlia i jo hem de fer treball de camp juntes, i de fet, vàrem fer de qualque manera un dia. I clar, podia entrar i ella deia que m'acompanya, de qualque manera era ben fàcil. Però estar un jutjat veient absolutament tot el que hi passava pareix increïble, però, i aquí crec que ho vaig poder fer de manera molt fàcil, i aquí crec que intervé en el meu cas a nivell de privilegis com sóc entesa o com sóc interpretada. Era 10 anys més jove, blanca, aparentment inofensiva. Vull dir, crec que això... Jo tenia un paper de la Universitat de Barcelona, que era allà on feia la tesi, però vaig estar un any sense haver-lo de mostrar a ningú. Vaig anar, primer me vaig passejar per allà, per jutjats, vaig anar a l'auxiliar, me va dir que tenia l'oficina de víctimes, me va enviar a l'oficina de víctimes, va considerar que allà me podrien ajudar. I les psicòlegs i l'assessora jurídica de l'oficina de víctimes, que després m'han acompanyat durant tots els anys de treball de camp, me varen dir que per demanar permís has d'anar en el jutge d'edà. I vaig anar en el jutge d'edà i clar, me va interpretar com sí, jo ara te presentaré en el jutge titular de violència de gènere, i ja vaig començar l'endemà tot i tenint accés, perquè durant l'instrucció, així com els judicis penals sí que són oberts, l'instrucció és privada, i jo he vist casos d'assassinats, que són casos molt, diguem, rellevants mediàticament, i ho he vist tots els expedients i tot. I una cosa curiosa és que quan duia un any allà, una funcionària, en la jerarquia, diguem, era l'últim peón, me va bloquejar el treball de camp i me va dir, però tu tens permís per estar aquí? I jo li vaig mostrar el paper, imagineu-vos, feia un any que estava fent treball de camp, i me va bloquejar, va anar a xerrar amb la que en aquell moment encara se deia secretària judicial, i va haver de tornar a començar el permís i vaig estar uns 3 o 4 dies sense poder fer treball de camp. No sé si era això, que me demanaves com una mica l'accés a un espai que se suposa que ha de ser tan privat, i jo sense cap tipus de permís vaig estar 5 anys, perquè després aquí
se va desbloquejar i ja va estar. Bueno, en realitat, volia en realitat rescatar la primera pregunta que ha fet la Laura, que deia que planejaria una mica sobre tot això, que és que si el dret és una eina legítima per, doncs per afrontar aquest tipus de coses, no? I també recuperant la idea que tu deies de que com que ja tenim una construcció social que ens diu el que està bé, el que no està bé, el que, com castiguem, com aprenem i com això, si no ho fem a través del dret, com que nosaltres també com a vilaretes és com, vale, no? És com, no volem ser punitivistes, no? I què fem, no? Com ho som, no? Llavors, com si, com a antropòloga, creus que tenim eines com per, si rebutgem el dret com una via, per crear altres estructures que ens permetin com, doncs, fer front a les agressions i respondre col·lectivament a això, si estem tan, doncs això, tan ficades en el punitivisme i en aquesta idea de que el, sí, de que és algo social, però que després, no? Quan a tu, jo no sé, t'han agredit, doncs, en realitat la teva resposta més també visceral i més tal, no? O de venjança o de recuperació, doncs, al final és com a la persona que t'ha agredit. I sí, et pots cagar en la societat, però un dia et cagaves abans en la societat i en el patriarcat, no? Doncs, a mi m'ha agradat molt llegir en Ignasi Terrades i veure com hi ha molts de drets, no? Que nosaltres entenem el dret, que és el que tenim aquí, el que tenim institucionalitzat, però m'ha agradat molt. Una de les altres coses que m'han ensenyat molt ha estat que els 16 anys que vaig viure aquí hi va haver, com ho podríem dir, diferents agressions a diferents col·lectius de Barcelona que varen intentar resoldre aquell conflicte d'altres maneres. Són exitosos també aquestes maneres, i aquí torn a lo que vaig dir, lo que he dit abans. Vivim una societat que no tenim les eines tampoc, perquè jo crec que el primer que hem de deixar és deixar de fer tanta de feina per poder cuidar. Vull dir, ara mateix, si ens centréssim en cuidar, potser pareix que pega una altra banda, però en realitat és això. Si amb aquesta societat tan individualista i amb aquest individualisme tan ficat que tenim, feina, capitalisme, produir, és com molt difícil tenir els espais per cuidar també aquests processos. Jo els he viscut de lluny i m'apareixia superinteressant una Costa Hermós, de manera també fer una recerca amb altres maneres de resoldre aquest tipus de conflictes, m'apareixia superinteressant. Però per lo que jo vaig viure, que va ser com molt de lluny, vull dir que he de dir que tampoc no els he conegut de prop, només diguem que me n'han xerrat que tampoc no varen anar tan bé. Per tant, bueno, crec que mos queda feina, perquè ho duim a l'ADN, enteneu a l'ADN, jo no soc zero biologicista, però ho tenim molt mamat, aquestes estructures que ja hem repetit tantes vegades, no? I per tant, crec que hi ha una feina, no sé, de... L'està liant, no? No! Pensava que s'està... T'he vist que s'està morant per ser una volta. Bueno, és igual, són els mals menors aquests que he de consentir per poder fer coses. Criança i concentració són antònims. Bé, no sé si t'he contestat, però sí que és un debat que m'encantaria tenir també perquè li donen voltes i no sé quina és la manera, si no és de construir, i com poden de construir, tenim temps per fer-ho. I crec que sí que és una decisió també personal. El temps crec que és bàsic per poder pensar altres maneres. I, bé, no sé si he pegat una altra banda, però és que jo és algo que ara mateix m'apareix molt central per canviar alguna cosa. O sigui, jo només hi ha una cosa que jo penso a vegades amb aquesta pregunta que ens la fem, no? Totes, i que ens la fan molt quan fem una crítica al positivisme i que també té a veure amb... primer hi hauria una resposta com una mica reactiva del palo de... Bueno, o sigui, jo a vegades em pregunto per què estem fent el que estem fent. Més que preguntar què, que també, o sigui, és a dir, que estem treballant per produir institucions al marge de... també, no?, en els marcs de l'autonomia, no?, i que, o sigui, estem treballant com en tres espais, no?, o sigui, per una part, o sigui, crec que
el pensar en produir institucions de l'autonomia per poder treballar o per poder enfocar gestionar les situacions de violència no està en contradicció en poder treballar en el mentrestant, o sigui, és a dir, no, en com reduïm l'impacte d'aquest masclisme i aquesta cultura patriarcal en el marc de l'ús jurídic, en les dones que van a buscar en aquell espai, com anem reduint aquests espais, com anem reduint en comptes d'ampliar, no, delictes, etc. O sigui, com fem el mentrestant i com en paral·lel anem fent no, totes aquestes, pensem en aquestes pràctiques i en aquest abordatge des dels marcs de les justícies transformatives, consensuals o el que sigui. No, una de les coses que jo penso molt és com tornar a la pregunta també de dir, hòstia, però a veure, o sigui, per què la pregunta a vegades quan ens pregunten tant, bueno, llavors què farem? També és com, bueno, i vosaltres per què continueu fent això que produeix tortura, mort i dolor a tantíssima gent, no? I que a més, ni tan sols s'ha comprovat empíricament des de cap tipus d'anàlisi no, del dret que funcioni per el que diu funcionar, no? I que a més, per el que diu funcionar no funciona, però en canvi sí que funciona, no? Per exemple, produir una sèrie de coneixements respecte a les dones, respecte a la masculinitat i la feminitat normativa, respecte al que entenem, de com entenem la violència, de com ens limita també els nostres marcs de transformació aquesta cultura punitiva, i per això sí que serveix. També serveix com per no, criminalitzar determinats col·lectius i fer-los escollir entre, bueno, contextos d'hiperexplotació, no? O sigui, redueix-te el salari, o sigui, redueix-te el marc d'hiperexplotació en el règim del salari, o bé protecció social, ajudites condicionades, com no és per res, la Llei Orgànica 10/2022 de Garantia Integral de Llibertat Sexual fa ajudes condicionades a les víctimes, i esto es socialdemocràcia neoliberal, no política feminista, això és la meva opinió. Jo vull dir que, no, llavors ens fan escollir entre aquestes visions o la criminalització de les conductes, no? Vull dir que tot l'impacte que el sistema punitiu i el sistema sancionador té sobre les persones i sobre les poblacions, o sigui, jo penso que és molt més perjudicial, no? Que, mira, la Paz Francés deia una cosa un dia que deia, si demà tanquessin les presons no es notaria res, no? Que va ser una cosa, ho deia en conya, no? O sigui, és a dir, que ho deia en broma, però deia, és una broma que és una mica veritat, no? En el sentit de dir, probablement hi ha molta gent perillosa fora i molta gent que no és tan perillosa dintre, no? I per tant és com si tanquéssim les presons, probablement no es notaria res. Llavors, a vegades, crec que, o sigui, que evidentment hem de treballar en aquestes alternatives i en aquestes, en com ho fem, en cap moment, crec que també hem de treballar en el mentrestant, no? En com reduïm l'impacte del sistema penal i l'existència del sistema penal en nostres vides, i com també no reproduïm la cultura sancionadora. Però clar, deies abans, no? A vegades s'han provat un altre tipus de processos i no han funcionat. No, clar, és que tu, per exemple, no? En un procés de justícia restaurativa en el que, en teoria, s'ha d'implicar a la persona afectada, a la persona que agredeix i a la comunitat, no? I has de sentar, encara que sigui metafòricament, perquè això no té per què fer-se físic, no? Però és com que has de sentar en un mateix procés per pensar en la reconciliació i la reparació de totes les parts, clar, amb el nivell de la cultura, o sigui, en la cultura amb la que estem i el que parlàvem al principi de les subjectivitats que es posen en joc en aquell context, és molt difícil també que funcioni. Per què? Pues perquè és això, no? Que si a tu et salta automàticament que tens ganes de venjar-te o que vols tal, pues, i és normal, doncs evidentment sentar-te en un procediment com aquest és molt complicat que funcioni. Si l'altra persona l'hem construït a més com una persona irrefrenable, impossible de transformar la seva conducta, etc. etc. És difícil que funcioni un procediment com aquest, no? o un procés com aquest. Llavors també jo crec que hi ha moltes coses a fer al voltant i que crec que estem treballant en ello, no? Però, bueno, no sé, no em volia enrotllar molt, però que és veritat que no per això, perquè a vegades el que passa és això, no? És aquesta cosa d'aquesta paralització de que com no podem fer una altra cosa, doncs no la fem, no? I és com, que crec que no és el cas, eh? O sigui, de cap de nosaltres de les que estem aquí, però com aquesta cultura positiva també ens porta a pensar que no tenim una altra sortida, no? I al final és com, bueno, no sé, la presó tiene 700 anys, vull dir, no? I la història de la humanitat té molts més, vull dir que no vol dir que no hi hagués càstig abans i es castiga d'una altra forma, no? Però crec que també aquesta cosa de la paralització, de que no podem fer una altra cosa, bueno, no sé.
i la desconfiança en la que també vivim actualment de fora del que és el marc de la producció legislativa. O sigui que el feminisme s'ha centrat en els últims anys, i això té a veure no només amb el feminisme, sinó també amb totes les polítiques de confiança en les vies institucionals, que no dic que siguin totalment reprovables, però vull dir que també aquesta, des del 2015 i tots els efectes aquests de los asaltos institucionales i tal, també han generat una espècie de reconfiança en el Estado que és bastant psicodèlica a nivell de moviments socials, no? És com, a veure, no sé, o sigui, els feminismes... A més, ja no només de moviments socials, sinó que els feminismes han sigut històricament qui ha dit l'Estat no és el nostre amic, però no només perquè persegueix, o sigui, sinó perquè produeix cultura androcèntrica, perquè persegueix a les feminitats incorrectes, perquè no hi ha aquesta cosa d'ara de la hiperproducció legislativa en el marc dels feminismes i aquesta centralitat, no, de tot el tema del dret i específicament del dret penal, no? I el que ens està també generant tot això a nivell de moviment, no? Bueno. Temazo. Sí, temazo. Ya está.